i el que es tracta és de que nosaltres comprem uns globus, els paguem, són uns globus, com veieu, molt bonics, i realment aquests globus tenen molta acceptació perquè després inunden la ciutat com si foren boletes d'un arbre de Nadal. Aquests globus es omplim d'heli que s'enlairen i a partir d'ahir nosaltres anem venent totes les coses i la meitat dels diners que traem vos la donem a la vostra associació i que permet pues, pagar a les persones que hi participen en l'activitat i des d'avui fins el dia 5 estarem venent-la en el que esta vespre, com vos dic, arranca la campanya de tots els públics del Belém de Tirisiti. Ens feia gràcia que poder fer això, volíem fer-ho ahir, però aprofitant que veníeu avui tots vosaltres, ens feia molta gràcia poder-ho fer amb vosaltres i tindre-vos presents. La previsió, hem encomanat 1.300 globos, i la veritat és que l'any passat es van vendre tots, inclús vam acabar un dia, quasi un dia abans. La gent, com que nosaltres també ho diem en finalitzar la representació, sempre té gust de comprar-los i de que se'ls emporten els xiquets. El preu dels globos són 5 euros i hem encomanat, si no m'equivoque Santi, els mateixos que vam encomanar l'any passat. 1.300 sin globos, nos han enviado. Suelo decir que para Aina ha sido una suerte encontrarnos con gente tan especial como Juanjo, como Santi, como toda la dependen con Joan Fran a la cabeza y todos los trabajadores del teatro principal, porque de verdad nos sentimos queridas muchísimo. ¿Vale? Estem tots molt contents de crear aquestes sinergies en AIN, que se ho mereixeu i que la gent, com tots els anys, responga tan bé de que compres els globus i res, donar-vos les gràcies i un any més, i anem sumant. Enguany ha sigut una sorpresa el poder fer la presentació del Globus Solidari en tots vosaltres davant i tenindre el Tirisiti i el Belén darrere. Crec que és l'any més espectacular, més emotiu, i bueno, és una sort de poder estar en aquest moment amb tots vosaltres. Esperem que la venedora número 1 d'Alcoi venga a tots els globus i que serà bo per tots. Que bonico! Moltes, moltes gràcies. Muy chulo. Para la habitación de mi hijo Santi. Moltíssimes gràcies. Està Santi ha vingut, eh? Sí. Bueno, moltes gràcies a tots. Moltíssimes gràcies a tots.